Us presentem OnMat, el programa de matemàtiques per a secundària dissenyat perquè els vostres fills connectin amb les matemàtiques. En el món actual, hiperconnectat, global i en constant transformació, els joves també han canviat. Noves inquietuds, habilitats, preguntes i necessitats que l'escola del segle XXI ha de recollir. I una nova manera d'aprendre implica també una nova manera d'entendre i ensenyar les matemàtiques. Però motivar els adolescents no és fàcil. Com els connectem amb les matemàtiques? OnMat fa servir la tecnologia com a eina educativa i vehicula el procés d'aprenentatge a través de la seva plataforma digital. Això motiva els nadius digitals, a més de fomentar-ne l'autonomia perquè puguin desenvolupar un itinerari d'aprenentatge propi. Els conceptes matemàtics s'expliquen a partir de la varietat d'activitats que proposa OnMat dins i fora de la plataforma. I es presenten des de les diferents perspectives de les intel·ligències múltiples per afavorir la comprensió i connectar amb les diferents maneres d'aprendre que tenen cadascun dels vostres fills. I és que la personalització de l'aprenentatge és un altre punt fort d'OnMat, perquè també permet assignar activitats personalitzades de manera que ningú no quedi enrere. OnMat també incorpora la ludificació, és a dir, la integració d'elements propis del joc en entorns d'aprenentatge, una motivació extrínseca addicional que permet seguir aprenent i consolidant conceptes a través del joc. L'objectiu d'OnMat és formar persones competents, dotant-les d'eines i recursos perquè puguin resoldre dificultats de la seva vida quotidiana. OnMat, connectats a les matemàtiques.